Bon dia, com estàs? Sóc els Encants. Mira, és que jo em fico en aquesta barana, saps? I miro el pati de subhastes i jo me passaria el dia aquí mirant. Perquè hi ha moltes interaccions micro... No, mira aquests dos, saps? I bé, van a la seva, mirant. Totes les persones vivim en un món molt enriquit aquí, als Encants. Semblem el caldo aquest Starlux, pues amb potes, tu, que caminem tots m'explico, no? Perquè, clar, i a més, mira quin dia. Aquesta botiga, bueno, és igual, he fet un fos. Aquí, a aquesta botigueta, jo compro habitualment algun PVC, i això que no és, mira l'Akbar. I què et anava a dir? Ara faré via cap al passadís, que hi ha un... Ui, quina música, tu! Quines coses. I jo, en aquest passadís està la botigueta aquella de l'home, que avui no te l'ensenyaré perquè no... Ja sé el que té i he de deixar passar uns dies més. Què anava a dir? Doncs això, que a mi... anar als Encants, saps? Que m'agrada molt. Per cert, acabo de veure un nen, ara... Sí, és que m'acaba de passar. Acabo de creuar-me en un noi d'uns uns 11-12 anys. Entenc que eren turistes, oi? Que han baixat aquí al pati un moment. I el noi anava amb la màniga curta i amb les... Mira, què és això? No, això no d'allò. Anava amb màniga curta i s'aixecava la samarreta tapant-se la solor, saps? El nas el ficava dintre de la seva samarreta, el telèfon aquell de baquelita, de color gris, que són xulis, Aquest home està mirant... Espera un moment. Aquesta peça... Ara la miro jo, aviam. Vale, però no l'agafaré. Bueno, doncs això, s'ha tapat les olors, saps, dels Encants, i no olorava especialment malament, perquè ara, això sí, de vegades als Encants, tu quan marxes, notes un rastre d'olor, que és, mira, no, aquí no trobo res, tu. I, doncs això, et queda un aroma, saps? Saps el PVC? El PVC, quan és aquesta suor de PVC, saps? O de llibre vell, o de roba, oi. A mi m'agrada, tu. Després, aquí quina muntonera de roba, aquí que... Mira aquest quadre, veus? Aquests quadres jo els enfoco per mon germà, que s'hi dedica, saps? I ja em sap greu anar als Encants i no enfocar, saps? De tant en tant un quadret d'aquests. Doncs continuo i la gent, saps? M'agrada molt mirar el posat de la gent, els corrillos que fan, com ens embraonem en determinades paradetes i a d'altres no. Mira quines... Mira, aquesta nina està bé, però no l'agafaré perquè jo no soc de nines, però m'agradaria que m'agradessin perquè n'hi ha... Què és això? Això és un clauer, un billar? És un billar americà, sembla, tu. Mira quines coses de trobar, No, et deixaré perquè no d'allò, no. Veus? Aquesta noia, aquesta senyora... I badant molt. Jo aquí vinc bàsicament a badar. Sí que faig contacte, de vegades, amb determinades peces, però sobretot és que em passa una cosa, que jo em considero una peça més dels Encants, saps? És com si fos un PVC amb cames, això sí, que el deixes anar per aquí uns minuts, una horeta, una cosa així, i jo no únicament veig objectes, sinó que objectivitzo a tots nosaltres, saps? I dic, mira, aquest d'on vindrà, quina història tindrà, això què és? O aquest quadre és interessant, però ara vull enfocar-lo una mica millor. Mira quina... És curiós. M'agradaria mirar-ho de prop, però és que si no faig tot el dia aquí, saps?
I clar, he de fer cosetes, encara he de tornar, evidentment amb la bici, Jo trigo més o menys entre 50 minuts i una hora a fer el Prat en Cans al Prat, saps? I m'agrada molt. Què és això? Videojocs, no? Sembla que sí. Veus, és que n'hi ha de fato, no te l'acabes aquí de fato que n'hi ha. I això, deixa'm-ho mirar una mica més. Què és això? I de vegades... Clar, és que no saps on tindràs la troballa, saps? Bueno, total, que he deixat una peça aquí al darrere, a una de les botigues dels carrers, saps? D'aquí baix del pis de sota, però no... Em demanava 5, és un barrufet que sembla... Mira aquesta peça que és interessant. Té un llibre, però entenc que és un llibre d'oració. I és ceràmica, més. És una peça molt maca. Ja l'havia vist abans vull dir fa un quart d'hora. I això són tintins que estan bé, són primets, saps? I ara ja no sé què t'estava explicant. Sí, el barrufet, de moment l'he deixat tu, vale? Però després m'hi passaré i aviam que si m'ho fa o no m'ho fa, un millor preu, saps? Aquí n'hi ha una mà de gent aquí, tots junts, tu, vinga aquí, som família tots som família, no importa d'on venim, si del sud o del nord. Ara, a aquesta botiga jo compro alguna coseta i he comprat, sobretot cotxets. Aquesta han obert l'estómac i vinga, i molts quadres tenen. Mireu, hola aquí, vinga ninos i nines i... Ostres, això què haurà passat aquí? Aquesta subhasta l'ha agafat, qui l'hagi agafat, però tot de ninos i nines, tu, què et sembla? Perquè els maniquís aquells del fons és de l'altra paradeta. Aquests nois l'han agafat i mira tu, que han de vendre ninos i nines, tu, mira aquests. Sí, el sol fa malbé tot. El sol és molt potent, ja ho sabeu. Deixa'm pujar aquí dalt perquè sempre m'agrada fer abans d'allò un cop d'ull. I mira, ara t'ho ensenyo, mira. Aquí al pati de subhastes, veus que bé? Que són 39, mira els ninos. 39 paradetes, no? Aquí baix, que es subhasten cada matí, dilluns, dimecres, divendres, perquè el dissabte és la mateixa que els divendres a les 8 del matí, més o menys de 8 a 9, vinga, fas la subhasta i el mejor postor, que diuen, saps? Aquests nois que miren. I la senyora va xinutxano, saps? Molts anem xinutxano per aquí, jo sóc un dels que va xinutxano, saps? I m'agrada guaitar i mira el pis de dalt. Al pis de dalt he agafat un rei i una ovella, després te'ls ensenyo. I després he agafat, ja porto agafats, que ara ja marxarem, el barrufet al final m'he equivocat i ja l'havia agafat, 2 euros. I crec que és un rei merlí d'aquests, un mag d'aquests, que té un llibre també, a la parada de sempre. Mira, què miren aquestes noies, aquests senyors? No sé, no ho guipo des d'aquí. Mira quin sol, quin contrast d'ombres, A mi m'agrada molt això, tu. És que és un bany de gratitud sempre que vinc aquí. Ara marxo, Però sempre estic molt agraït de poder vindre aquí. Pel que et dic sempre, per la salut que suposa poder agafar la bici, vindre cap aquí, donar una volta, tindre el temps necessari per fer-ho, tornar cap a casa, fer una dutxa i després ja d'allò, mira, ara t'ensenyaré el sostre. Jo sóc aquest, sóc jo, hola, què tal, com estàs? No et saludo que em cau el mòbil, vale? Vinga, tornem, vaig cap a la bici, vinga. Que ara ja faré... A la tornada sempre vaig una mica més... com més content. Mira la meva bici, tu, ja fa anys que la tinc. La mena de merlí, que ho he de... El barrufet, veus? 2 i 2 de llibres.
Aquest rei, que m'ha agradat l'escultura, ja t'ho ensenyaré bé, i aquesta ovella de cromosoma, saps? Aquesta que va fer les Tres Bessones. Jo, mira, al fons la Sagrada Família, el tramvia, plaça de les Glòries, jo ara me'ls agafo a la butxaqueta, que ja m'he tret l'anorac, ja me l'ha tret. Me l'he tret venint cap aquí. Això ja és... mira la Sagrada Família, tu, que ja vaig sense anorac, volia dir-te. La Sagrada Família i al fons Marina, tu, les torres aquestes de Mafre, saps? Al riu ja estic arribant a casa, ja quan passo al riu, és que casa meva és tot, saps? Tot és casa meva. Mira els tarongers. Ara trauran les taronges. Adéu-siau.